A Euskal Herria van tancar diaris amb proves que anys després van resultar ser falses o fabricades. Però ja estava fet. Els diaris Egunkaria i Egin van ser clausurats per ordre judicial. Els seus directors van ser detinguts i denunciaren haver estat torturats. Anys després van ser absolts. Partits van ser il·legalitzats. Es van instruir macrojudicis polítics. Les absolucions van arribar des d'Europa. Però ja estava fet. La frase que es repetia en cada cas, però ja estava fet. Les absolucions no retornen els anys de presó ni les reputacions destruïdes. El 24 de juny de 2026, Mircea Spurua va explicar al Congrés: no és desconfiança abstracta. És memòria política basada en fets documentats.